trobem angoixes, depressions, alcoholisme, augment de la violència de gènere, tensió familiar, mesos sense dormir, amb totes les conseqüències devastadores que té això amb les famílies, un munt de separacions i de divorcis només per la pressió del tema hipotecari, no? Vides literalment tancades que encara que aconsegueixin relació amb pagament, que afortunadament cada cop ho estem aconseguint més, encara que aconsegueixin el lloguer social, però l'experiència traumàtica per la que passes és una cosa de la que no te'n... Vull dir, que et marca de per vida, no? Això és una generació sencera traumatitzada, perquè és una situació absolutament límit, no? El fet que et diguin que no hi ha res a fer, que t'has equivocat i que ja mai més, facis el que facis, et referàs, que seràs un bonus de per vida, que hauràs de viure en negre, que mai més seràs un subjecte de ple dret, no? Que hauràs de viure com un proscrit, i que a més et quedes sense casa i al carrer, mentre els que t'han estafat són reconeguts socialment, públicament, i reben els nostres diners que ens retallen en sanitària d'educació. Perquè, vull dir, la gent per mobilitzar-se ha d'estar conscient que té uns drets i que els pot exigir i si es mobilitza ho pot aconseguir. Aleshores, clar, el que deia, no? Aquests valors que s'han estat difonent durant tots aquests anys, doncs la gent interioritza aquesta culpa i aquesta vergonya i no pensa en mobilitzar-se. Llavors crec que un dels encerts més grans que vam fer a la plataforma és donar-nos compte d'això quan vam començar i generar espais col·lectius, no? Que bàsicament el que nosaltres anomenem assessorament col·lectiu, on li deixem molt clar a la gent que aquí no fem miracles, vull dir que davant de les lleis injustes l'únic que ens queda és juntar-nos i lluitar per canviar aquestes lleis injustes, perquè ni el millor dels advocats et pot garantir que no pugui sortir mentre la llei sigui injusta, amb la qual cosa ha d'haver una lluita col·lectiva per canviar això, no? Però sí que ens podem organitzar per informar-nos, assessorar-nos, perquè realment la gent es cregui que la mobilització pot canviar les coses, ho ha d'experimentar, ho ha de viure en primera persona. No? I doncs per això nosaltres no fem un assessorament individual, sinó que fem un col·lectiu on la gent es dona compte per si mateixa que el seu problema, que al principi pensava que era diferent, era especial, era molt més complicat, se'n dona compte que no, que és un problema compartit amb moltíssima gent que està igual, no? I això fa que es comenci a desculpabilitzar, que comenci a perdre la vergonya i el fet de fer-ho col·lectivament fa que ens anem formant, que anem aprenent, que compartim les experiències de negociació amb els bancs, això ens fa cada cop més forts, ens dona eines per negociar el propi cas, ajudem els altres companys. Aleshores, diguem-ne que la plataforma tothom és responsable de resoldre el seu propi cas, perquè no som una experiència d'assistencialisme i nosaltres el que diem és que cadascú és responsable de resoldre el seu propi cas, però el que sí podem garantir és que no estarà mai sol o sola. No? Que estarem sempre per recolzar-nos els uns als altres, que això és una gran diferència amb el que és el missatge oficial, no? Que et culpabilitza i les persones que passen per tot això són aquells que els passa, que van a serveis socials, a les oficines d'habitatge i es troben amb que els demanen una burocràcia enorme i com que en el fons no hi ha recursos suficients, no se'ls dona resposta a les necessitats, se li dona un tracte individualitzat, per qual aquella persona està igual de sola, excepte els professionals molt bons que s'hi deixen la pell, però en general el sistema està fet perquè no es produeixi cap situació d'empoderament, sinó tot el contrari, perquè la gent surti encara més ensorrada i finalment l'única resposta efectiva institucional massiva que hi ha és derivar la gent al cap quan entra en depressió i donar-li pastilles, perquè com que no hi ha habitatge públic social, no hi ha serveis socials suficients, doncs al final la gent es queda amb el seu problema, no el resol, a més culpabilitzada, i molta gent acaba realment prenent pastilles.